Tragèdia a Llucmajor. Una parella d'ancians ha aparegut morta i mig devorada pels seus cans. Tenien 71 i 74 anys i duien morts de més dos mesos. L'home havia rebutjat l'assistència al servei social, segons ha informat avui l'Ajuntament. Llavors varen intervenir perquè la policia havia trobat la dona desorientada. Patia Alzheimer. És la finca on varen trobar els cadàvers del matrimoni ahir migdia. Va ser la seva filla qui va alertar la policia quan va veure dos cans morts a l'exterior de la casa. En entrar a l'habitatge varen veure que els cossos estaven mig devorats pels cans i en avançat estat de descomposició. La policia judicial calcula que havien mort fa dos mesos. L'home hauria mort per causes naturals i la dona, que patia Alzheimer i depenia d'ell, va morir pocs dies després. Al febrer l'home va rebutjar l'assistència dels serveis socials. Varen acudir al domicili perquè s'havia trobat la dona desorientada en un camí. La policia local la va agafar, es la va dur a casa seva i en els serveis socials, la gent que fa feina a domicili, automàticament, quan ho varen saber, se varen personar en el domicili, en el camí del Pontarró, d'aquesta gent, però l'home ja va sortir dient que no, que tot ho tenien bé, que gràcies per l'oferiment, però que no necessitaven els serveis socials. La consellera de Serveis Socials diu que amb més recursos es podrien prevenir situacions com la que patia el matrimoni mort. Possiblement amb més recursos als serveis socials aquesta família s'hagués insistit més, s'hagués treballat més amb ell, s'hagués fet un treball d'aproximació, que és el que s'han de fer des dels treballs comunitaris. Segons dades de l'INE, 3 de cada 10 famílies amb persones dependents no reben assistència a domicili perquè no ho poden pagar. A Espanya hi ha més de 3 milions de llars amb alguna persona dependent i només el 14,5% rep atenció domiciliària.